Les persones grans amb capacitats limitades o bé persones amb una demència, per exemple, en la qual queda afectada el seu pensament, la seva memòria, el seu comportament, tot professional i tot cuidador o persona cuidadora ha de tenir unes premisses bàsiques. La primera, sobretot, és tractar-la amb dignitat i respecte. La persona gran pot i vol decidir què és el que vol en tot moment. Per tant, hem de tenir en compte la seva decisió i la seva voluntat. Tanmateix és que no tractar-les des del punt de vista infantilitzar. La persona gran serà adulta, independentment tingui capacitats limitades o no. Infantilitzar també és una forma de maltractament. Una altra premissa bàsica que hem de tenir és no anul·lar. No anul·lar la persona. La persona pot continuar fent activitats i el nostre objectiu és potenciar-ho, que continuï fent-ho, perquè això és en definitiva el que els dona seguretat, el que continuen fent. O un altre element que també és bastant freqüent, malauradament, a la societat, és parlar davant de la persona com si no estigués. Una persona amb demència, quan veus que potser un familiar o un professional parla i ni tan sols el mira a la cara, sinó que mira a la persona cuidadora o no el mira. És com el que diem la mort social, és la pèrdua d'identitat només per aquestes capacitats limitants que afecten a la persona gran i que se n'adona. No oblidem que se n'adona moltes vegades. Una altra premissa és en el cas que una persona gran amb demència pateixi una situació d'agitació i vegi coses no reals o fets viscuts no reals o persones que no són reals, però que per ella són reals, no hem de portar mai la contrària perquè això no els ajuda. No els ajuda a situar-se i els fa més mal que bé. Per tant, un enfrontament amb una persona gran no és del tot raonable. Tanmateix és mantenir el ritme, els espais. El llenguatge és l'àrea, en una persona amb demència, la comunicació, és l'àrea més afectada. Per tant, hem de seguir els seus ritmes. No hem de córrer, hem d'escoltar-los, hem de mirar-los. El nostre llenguatge no verbal va dirigit sempre a una predisposició estic amb tu, a no contestar les frases, a no acabar les frases per ells, perquè no té sentit. Ells poden acabar amb el seu temps. Els tractaments no farmacològics ajuden a pal·liar els efectes devastadors, per exemple, una persona gran amb demència, i sobretot l'objectiu és compensar aquests dèficits que s'estan produint, a treballar les habilitats cognitives, a treballar les habilitats funcionals, tot mitjançant una sèrie de tècniques com podria ser d'estimulació cognitiva, de reminiscència. La reminiscència es treballa en fets del passat, coses que recorden les persones grans que això ajuda, la musicoteràpia, la teràpia amb animals, les teràpies de validació. Per tant, el tractament no farmacològic, en definitiva, és la interacció humana del professional cap a la persona gran amb demència, una interacció humana sota un sostre d'empatia, d'entusiasme, de professionalitat, sempre sense perdre-ho. Potenciar l'autonomia d'aquestes persones, sobretot quan parlem de persones amb demència, hi ha una sèrie d'estratègies. L'essencial és intentar que estigui en un entorn segur. Un entorn segur podria ser, per exemple, instal·lar serveis, aparells de dispositius de detectors de fum, de gas, que ajudin a detectar situacions greus o de risc. També una altra estratègia és, per exemple, persones amb demència que no s'ubiquen ben bé a casa seva, és posar adhesius als calaixos, a les portes, perquè sàpiguen en tot moment què és el que hi ha dintre, o fins i tot en fases més avançades, l'ús d'etiquetes a les portes de les habitacions perquè sàpiga quin és l'ús de cada habitació, de la cuina, del lavabo. També una altra és sempre mantenir una rutina fixa. Les persones grans amb demència necessiten una rutina i fer les mateixes coses. Això ajuda a la seva orientació temporal i d'alguna manera mantenir aquesta activitat fixa els dona més seguretat. És a dir, no canviar els hàbits a la mesura del possible.
A l'atenció primària, sobretot, podem oferir des de la prevenció una ajuda, està clar, és el nostre principal paper, però també des dels primers símptomes és quan hem d'estar presents. És a dir, nosaltres, la nostra tasca i el nostre objectiu és oferir un tractament i un abordatge flexible, és a dir, adaptat al moment de la malaltia, en aquest cas de la persona amb demència i de la seva família, assessorant en tot moment. També, d'alguna manera, un abordatge integral, és a dir, una atenció biopsicosocial on el metge de família, infermeria, treball social sanitari estigui present, perquè cadascú des de la seva vessant pot oferir la seva atenció i en la globalitat és la cura, en general. Un abordatge coordinat on tots els nivells assistencials estiguin en contacte, estiguin coordinats, perquè d'alguna manera la persona gran amb demència i la persona cuidadora estan envoltant i hem de ser curosos amb això. Saber en què tenim davant cada moment i sobretot oferir un suport continu. Per què? Perquè la persona sempre, d'alguna manera, la demència continuarà existint i els professionals hem de ser-hi sempre al seu costat.